El túnel del TGV que travessarà Barcelona avança. Els veïns de la Sagrera han pogut visitar el primer tram de 252 metres que enllaçarà la futura estació de la Sagrera amb la de Sants. Precisament ahir, Adif va comunicar que les obres de la nova estació intermodal de la Sagrera començaran a finals de juny amb la màxima seguretat. De fet, la seguretat és el missatge que l'administració vol fer calar a la ciutadania. És evident que aquí hi ha moltes condicions de seguretat. Segurament aquest és un dels projectes d'obra pública que té més condicions de seguretat, en alguns casos inclús redundants. Los sistemas de ocultación que hemos implantado en las viviendas cercanas arrojan francamente un resultado excelente. Es decir, la tuneladora avanza, la conexión ferroviaria, seguramente más esperada en Cataluña, avanza. A un altre punt, potser el més polèmic del recorregut del túnel, la Sagrada Família, ja s'han instal·lat un 85% de les pantalles que hauran de protegir l'església modernista de les obres subterrànies.